Així que ens anirem a l'oposició. No passa res, ens anirem a l'oposició amb moltíssima dignitat, amb el cap ben alt i molt orgullosos i orgulloses de la feina feta. I avisem que serem una oposició forta, rigorosa, contundent, que estarem amatents i vigilants perquè tots els projectes iniciats tinguin continuïtat. I sobretot estarem i vigilarem que es faci un ús i que es gestionin els diners públics amb responsabilitat. La feina que tenim davant és ingent i a Esquerra seguirem treballant per fer avançar Montcada. Qui ho faci amb rigor i amb compromís i amb la capacitat per tirar-ho endavant i per continuar aquesta feina i per fer el salt endavant que Montcada necessita, ens trobarà al seu costat. Qui vulgui tornar a posar els interessos personals per sobre dels interessos de Montcada, ens trobarà de front. Està millor Montcada i Reixac ara que fa 4 anys? La resposta va ser unànime. No. Per aquests motius, com he comentat principalment, per la voluntat de canvi manifesta a través del vot de la ciutadania montcadenca, el passat 28 de maig, des de Vivim Montcada i Reixac anunciem el vot a favor de la investidura com a alcalde del candidat del PSC, el senyor Bartolomé Egea Sabater. Amb la voluntat que en les properes hores o dies puguem anunciar un acord de govern entre el PSC y Vivim Montcada y Reixac. Señor Egea, gobernar en minoría le va a exigir diálogo, pactos, tender la mano cuando lo necesite. Hoy y ahora, como lo hemos hecho desde el momento que concurrimos a las elecciones, ahí nos tendrá. Siempre en beneficio de los vecinos de Montcada, siempre en beneficio de nuestra ciudad, pero no se olvide, dialogue y dialogue. Desde Vox nos comprometemos a trabajar incansablemente para defender los intereses de esta ciudad con el fin de conseguir una gestión responsable y transparente en el Ayuntamiento de Montcada. Y por ello que hoy vengo a presentar mi candidatura a la alcaldía a sabiendas que no tendremos mayoría para tal objetivo y siendo conocedor de los pactos a los que se ha llegado sin haber formulado a nosotros una simple llamada de cortesía.